¿Estàs preparat o no? Que estan ahí ja esperant-nos. Els xiquets i les xiquetes. Sí, a tu i a mi. Estàs preparat o no? Comencem? Què feu ahí ja? Hola, com esteu? Li estava dient a Rolfi que se prepararà, que ja anàvem a començar. I sabeu el que hi ha avui? Si Rolfi està aquí i si jo porte el pijama que mireu avui és de girafa. Me queda bé? Us agrada? Mireu, si Rolfi està així i jo porto el pijama, això significa que avui toca una paraula que comença en C i acaba en onte. En efecte, avui toca conte. I avui anem a contar este conte. És que a Rolfi li agrada moltíssim este conte. Però per això vaig a girar la càmera. Vale? L'anem a veure d'una altra manera. Aleshores, mireu, comencem en 3, 2, 1. Txaran! Avui, com vos he dit, anem a contar el conte de Som aquí, notes per viure al planeta Terra, de Oliver Jeffers. L'obrim? Preparats i preparades, que comencem? Anem a obrir-lo. Mireu, este és Oliver Jeffers, que va escriure aquest conte per al seu fill, per a que ell coneguera tot el que n'hi ha al nostre planeta, la Terra. Anem a veure, anem a descobrir què volia contar-li Oliver al seu fill. Mireu, este és el nostre sistema solar. Així està la Terra. I la Terra gira al voltant del Sol. Què és el Sol? Molt bé, el Sol és una estrella super gran. I mireu, així està la Lluna, que gira al voltant de la Terra. I en el nostre sistema solar hi ha més planetes que la Terra. Mireu, està Mart, està Mercuri, que està molt prop del Sol, està Urà, està Venus, està Júpiter, Neptú. Saturn també està, que mireu, que porta al voltant Saturn. Molt bé, un anell, com si fos un anell, veritat, porta una anella. I mireu, així està Plutó, que és un planeta nan, un planeta xicotet. Passem? A veure. Uau, diu, bé, hola, benvingut a aquest planeta. Li diem Terra. És el gran globus on vivim i flota en l'espai. Mireu com flota. Tot això és l'espai. I mireu on està la Terra. I així vivim nosaltres. I mireu, la Terra està a 384.400 quilòmetres de la Lluna. Està lluny, Mare meua! A veure què coses nos conta del nostre planeta. Mireu, aquest planeta està format bàsicament per dues parts, la Terra i la mar. Mireu, a la Terra podem trobar moltíssimes coses. Podem trobar llacs, on hi ha moltíssima humitat, que hi ha els llacs. Hi ha ànecs, peixets, granotes. Mireu un cactus. Uau, i un volcà! Heu de tindre molta cura amb els volcans, perquè estan supercalents i poden fer... Uau! I mireu, hi ha muntanyes... això què és? És neu! Així fa moltíssim fred, Sí, heu anat vosaltres a la neu? Jo sí, perquè el meu poble fa moltíssim fred i neva en hivern. Anem a veure, mireu, això està en la Terra. Anem a veure què hi ha a la mar. Uau, mireu quants animals hi ha a la mar! Hi ha un vaixell, això sí que nosaltres quan anem a la mar podem veure vaixells perquè estan els pescadors pescant. Mireu. Mare meva, un polp, una balena, un tauró, no. I mireu els icebergs, que és aigua glaçada, i mireu què hi ha, un pingüí.
Sabem unes quantes coses del mar, però ja en parlarem més a fons quan hagis après a nadar. Mireu, això és el que li diu Oliver al seu fill. Un carranc també hi ha i un peix. Oh, mireu, està la terra, està la mar i està el cel. Quantíssimes coses hi ha al cel. Està el sol, que recordeu que nosaltres girem al voltant del sol. Està la lluna. Mireu que gira al voltant del nostre planeta. També podem observar en el cel, quan és de nit, quan està la lluna, les constel·lacions, que estan formats per estrelles. Les constel·lacions estan formades per estrelles. Mireu la resta dels planetes. Les muntanyes, mireu. Quan vos he dit que nevava, recordeu això? Mireu la pluja, que quan plou, què és? L'art de Sant Martí, molt bé. Els núvols. Oh, els núvols de tempesta, que són supergrisos. I que hi ha llamps. Prum! Molt bé, i la nostra atmosfera. Anem a veure què més es conta este conte. Oh! Uau! Diu, al nostre planeta hi ha gent. La gent són persones. I tu ets una persona i tens un cos, tens cap, tens braços, tens panxa i tens cames. Però si t'endinses dins del teu cos, observes que també tens un cervell i que tens ossos i tens un cor que te batega, que te fa pum pum, pum pum, pum pum, i pulmons per a respirar. Que bé que respires. I els ossos que mantenen tota l'estructura del nostre cos. I mireu, hi ha dos parts que sempre tornen a créixer, que són les ungles i els cabells. Però el més important que les persones han de recordar és que necessiten menjar, com el que està fent aquest xiquet. Què està fent aquesta dona? Està bevent, veritat? És perquè necessitem aigua. I també necessitem la calor per a calfar-nos. Uau! Les persones poden ser de moltes mides, de moltes formes i de colors. Potser tots pareixen diferents, sonen diferents i fent coses diferents. Però que això no t'enganye, perquè tots són persones. Mireu, pareixen diferents, però tots, al cap i a la fi, són persones. I a la nostra Terra, al nostre planeta, hi ha també moltíssims animals. Mare meua, i aquests encara són de més mides i formes i colors. Ells no poden parlar, però això no és motiu per a no tractar-los bé. Hem de tractar-los superbé i tindre moltíssima cura dels animals. Mireu, els animals de la sabana, com la girafa. Això què és? Un tigre o un lleó? Molt bé, un tigre! Oh, mare meva, un porc! Oh, estos animals! Quina passada! I mireu! Tot això ja està en el nostre cervell, perquè acabem d'aprendre moltíssimes coses sobre el planeta Terra, però encara queden unes quantes. Mireu, normalment ens organitzem de manera que quan el sol està en el cel és de dia i aleshores fem coses, anem a l'escola, mengem, juguem en el parc, però la resta del temps és de nit i està fosc. Tot i això que tenim, la llum de la lluna. Però, quan és de nit, dormim. De vegades a la Terra les coses es mouen a poc, lentament. La majoria de vegades van de pressa, així que hem d'aprofitar ben el temps. Perquè, clar, abans que ens adonem, ja s'ha passat el temps. Mireu, esta és com la nostra ciutat. Oh, mireu com se veu el nostre planeta, quantíssimes coses hi ha.
Mireu, sembla bé. Bé i molt gran la terra, perquè ací vivim moltíssimes persones. Així que hem de ser amables, perquè hi ha terra per a tot el món. Bé, este és el nostre planeta. Si necessites saber més coses sobre ell, has de preguntar. I si jo no estic ahí, hi ha més persones a les que tu ets pots preguntar, com per exemple la nostra família. Sabeu per què? Perquè a la Terra mai estàs sol o estàs sola, perquè sempre, mireu, hi ha algú per ajudar-nos. I com t'he contat, com t'he acabat, i jo espere que vos hagi agradat.